Benvinguts al programa 30 de Picó TV. Avui tenim el sol lateral, potser fem ganyotes, però és que val la pena veure el que tenim aquí a darrere. Per aquí veiem el cumulonimbus que està descarregant amb ganes entre la Cerdanya, el Ripollès i viatjant cap a Osona, una tempesta que no es preveia tan potent, almenys en el dia d'avui. Bé, doncs benvinguts, com dèiem, al programa 30 i avui comencem amb imatges de còmics dels anys 50, 60 i potser 70, sobretot apareguts a la revista Caballfort, no tots, amb fenòmens meteorològics. Va, anem a veure-ho. I comencem amb la patrulla dels castors. Aquí els veiem sota una gran tempesta amb vent molt fort que bufa d'esquerra a dreta, tal com es veu amb la inclinació dels arbres i de la tenda de campanya. Un naufragi realment curiós, per dir-ho d'alguna manera, unes zones molt poc reals. Això correspon a les aventures de l'avi Quim. Els barrufets, un d'ells ha inventat una màquina del temps meteorològic, però sembla que se li ha anat de la mà. Tempestes, pedregades, sol, neu, tot en una mateixa zona. Què podem dir d'en Tintín? De fet, ja vàrem fer un especial sobre ell, dedicat amb ell. Aquí el veiem en els cigars del faraó i una ona enorme a punt d'engollir en Tintín i també en Milú. D'en Jan i Trencapins, personatges famosos també de la revista Caballfort dels anys 60 i 70. Aquí els veiem també amb un naufragi, una tempesta molt forta, però vaja, tot acabarà bé. D'en Gil Pupila, en Sargantana i l'inspector Crostó, grans històries, per cert, doncs aquí els veiem sota una nevada a la zona de Bèlgica i amb vent molt fort també. Aquí l'Estaló, un personatge curiós amb uns finals d'històries sorprenents, diguem-ho així. Aquí el veiem en un camp de golf i una forta tempesta. I d'en Sergi Grapes i els seus invents casolans, doncs aquí el veiem en un llac congelat, també representa a Bèlgica, i doncs bé, sembla que aquest invent el farà circular per sobre de la neu amb rapidesa, però no és el que passarà finalment. L'escalfor de l'aparell provoca que es derreteixi el glaç i se'n va cap avall. I d'en Jep i en Fidel, aquestes històries són fantàstiques. Aquí els veiem, per fi han arribat a una clapa de neu, l'única que queda després de l'hivern, però sembla que hi ha molta cua. Doncs anem a les previsions. Avui les farem una miqueta més llarguetes perquè farem un avanç per la setmana vinent, però lògicament sempre amb prudència, amb precaució, perquè pot haver canvis. Ara ho expliquem. Primer de tot, però, ens anem a veure la imatge del radar de mitja tarda d'avui dijous, en el que, déu-n'hi-do, la tempesta que s'ha format a la Cerdanya, després ha viatjat cap al Ripollès, s'ha eixamplat cap a zones del Berguedà i sobretot d'Osona, i ha donat puntualment precipitacions de certa intensitat. Aquesta és la imatge del radar quan afectava el nord de la comarca d'Osona, al sud del Ripollès, ja havia descarregat a la Cerdanya i també punts del Berguedà. Per tant, comença l'escalforeta del sol, lleugeríssim aire fred a les capes altes, humitat en superfície. Ja tenim aquest còctel que afavoreix les tempestes, tot i que avui no hi havia massa bones condicions. Primer mapa, previst per demà divendres. Podem comprovar com s'inestabilitza l'atmosfera, no molt, però com dèiem, només que faci una miqueta de calor, de força solet al matí, doncs els núvols podran créixer amb força i demà tindran més abast que no pas els d'avui. Tenim aquesta entrada d'aire una mica fred per les capes altes, amb temperatures de 17, 18, 19, fregant els 20 graus sota zero a 5.500 metres d'alçada, aquesta baixa que aportarà humitat en superfície i, per tant, la previsió anuncia per demà una extensió dels ruixats de les tempestes, al matí cel variable amb algun primer ruixat, i tarda en què ja poden aparèixer aquests ruixats a qualsevol zona, fins i tot cap al vespre podrien arribar a punts de la costa. Ho anirem veient, no és una situació massa clara, massa evident, però vaja, demà estarem una miqueta més entretinguts. Anem a veure dissabte, es manté aquesta entradeta d'aire una mica fred, podem veure aquesta bosseta, no arriba a ser bosseta, però vaja, aquesta entrada de temperatures al voltant dels 17, 16, 18, potser com a molt 19 sota zero, suficients, juntament si fa una mica de sol, escalfor i humitat en superfície, per tornar a fer créixer la nuvolositat i que es converteixin en tempestes, preferentment, però dissabte a la tarda a la meitat nord de Catalunya. Però ja ho anirem veient, no està massa clar, potser una miqueta més, potser una miqueta menys. Però vaja, dissabte tornarem a remullar en algunes comarques, temperatures baixant lleugerament. Diumenge sembla que aquesta inestabilitat va a la baixa clarament. L'anticicló, una falca anticiclònica, ens tornarà a afectar, baixes molt lluny de nosaltres, i per tant no sembla que haguem de parlar d'inestabilitat, domini del sol, temperatures que pujaran i potser a la tarda algun ruixat cap al nord-est, però molt poca cosa. Dilluns sembla que, ho tenim bastant clar, vaja, que l'ambient serà en conjunt estable, tranquil, potser a la tarda algun ruixat molt puntual en zones de muntanya, poca cosa,
Ens anem ara a dimarts, en el que ja comença a inestabilitzar-se el temps, sobretot a la meitat oest de la península Ibèrica. Si han de viatjar en aquestes zones, doncs el temps serà més inestable, amb ruixats i tempestes, preferentment a la tarda. I el que hem de tenir en compte també és la retirada de l'anticicló de les Açores cap a l'oest. Això afavorirà que aquestes bosses d'aire fred, aquestes pertorbacions, aquestes masses fredes, puguin viatjar cap al sud en dies posteriors. Ja ho veurem, perquè encara falta força dies. Així doncs, si veiem el mapa per dimecres, veiem l'anticicló retirant-se i orientant-se una miqueta de nord a sud, les masses d'aire fred que intenten ja viatjar cap al sud, inestabilitzant-se el temps a la península Ibèrica, també a Catalunya, lògicament, amb unes tempestes que a partir de dijous podrien anar guanyant terreny, però a partir d'aquí ja tenim molts dubtes de quin tipus de canvis podríem tenir. Ara els models insinuen ja de cara a divendres sant doncs aquesta important entrada d'aire fred, molt freda, tot al voltant dels països del Mar del Nord i que ens arribaria a Catalunya amb inestabilitat. Ara bé, aquesta massa d'aire fred pot viatjar més cap a l'oest, provocant pertorbacions a sobre de la península Ibèrica, o pot anar més cap a l'est i tan sols tindríem vent i ambient eixut. Poden passar moltes coses, no hi ha res segur, però vaja, sembla que la segona setmana de Setmana Santa podria ser entretinguda. I acabem amb aquesta imatge tan divertida d'en Jep i en Fidel. En Madurell, el dibuixant, doncs, era un amant de la neu i de la muntanya, i podem veure aquí com ja són les restes, l'última clapa de neu de tot el Pirineu de la temporada. Arriben Jep i en Fidel després de fer hores i hores d'excursió i veuen que hi ha tota aquesta cua per poder trepitjar l'última clapa de neu. Sembla que això no passarà la setmana vinent, perquè fins i tot la neu podria ser abundant a zones del Pirineu. Ja ho anirem veient. Fins ara. I acabem, i ho fem com sempre amb les vostres imatges. Anem a gaudir-les, avui acompanyats d'aquest cumulonimbus que tenim per aquí a darrere i també de la música d'un dels 20 fills de Johann Sebastian Bach, concretament de Johann Christian Bach. Anem a escoltar un allegro d'una de les seves simfonies. Això és tot, ja ho sabeu, tota la meteo a pico.cat.